Esto es vasco. ¿Eh? El Checo Ibiza, Martín. Aquest és el moment en què Balears suma dues estrelles Michelin més a la seva col·lecció. Una a Ibiza i l'altra a Mallorca. El Checo Ibiza de Martín Verástegui a Calanova i Fusión de Nou a Platja de Muro. Són els restaurants que des d'ahir vespre entren a formar part de l'Olimp de la cuina. En el moment que te diuen, digo, va, pues, per una part tranquil·litat i per una altra estàs a un ígol que molt bé no saps ni on estàs, la veritat. Però bueno, un somni fer realitat. Els dos restaurants reben l'estrella per primera vegada, tot i que la seva cuina no pot ser més diferent. Fusión de Nou, com el seu nom indica, mescla la creativitat amb la cuina mediterrània, asiàtica i de l'Orient Mitjà, mentre que Checo fa una reinterpretació de la gastronomia basca a través de la innovació. Entre les noves estrelles es mantenen les 11 que Balears ja tenia. Una d'elles és del restaurant dins de Sant Itaure, al centre de Palma. Jo crec que per la cuina mallorquina i per la cuina balear en general, perquè aquí no mos tancam a cap illa, és un orgull. O sigui, jo crec que és algo únic. És el primer restaurant que cuina aquest receptari, aquestes receptes històries que ha aconseguit això. I jo crec que per totes Balears és algo únic. Amb els nous guardons ja són 14 les estrelles que fan brillar, més que mai, la gastronomia de les Balears.